Els animals sempre han estat presents a la meva vida, com el dia que li vaig dir a la meva lota que l'estimava. Passejàvem per una camada. Hi havia ocellets, llagostes, baies, cuques de llum, formigues, morinos, papallones. En aquell moment la vaig mirar en els ulls i amb veu tremolosa li vaig dir: aquest lloc està ple d'insectes. I és que jo sempre he estat animalista. Alerta, però, que hi ha animals que toquen molts nassos. I per mi avui me'n trobaré un parell. El que sí que sé és que avui me'n trobaré un amic, en Camil. I pel que m'han dit, és el millor mag del món. Què dic del món? De l'univers. Abracadabra, merda de cabra. Desapareix. No. Merda de cabra. Desapareix. Abracadabra, merda de cabra. Desapareix. Camil! Què passa, formador? Estic content de veure't, home. Venc perquè necessito la teva ajuda. Necessito un número de teletransportació. Cap problema. Fer desaparèixer coses és la meva especialitat. Hem de menester un mocador i les paraules màgiques. Quines paraules? Abracadabra, merda de cabra. I no podríem dir caca de vaca? No, home, no. Si dius caca de vaca, et convertiràs en un granot. No me'n compensa. Abracadabra, merda de cabra. Ja hi som, Salvador. Camila, on m'has duit? A l'infern? No, a l'infern no. Bé, ara et trec d'aquí. Abracadabra... Un moment. Abracadabra, merda de cabra. Què? Sant Camil! Ha funcionat! Ja és clar que funciona, per dalt. Què? Deixa-m'ho. Abracadabra, merda de cabra. No te preocupis. Maniobra de Hamrich, així. O vols que te passi boca a boca? T'estimen més el boca a boca o què t'estimen més? Estàs bé? Ara m'estimaria més... Perdona, no sabia que t'espantaria tant. Sí, tu m'has fotut. No, no passa res. És que... Però quina manera és aquesta d'arribar? Això és màgia. És teletransportació. Fas teletransportació, ja? Sí, fins i tot jo. Mare de Déu, com està aquest món. Què passa? No crec que ho hagis vist moltes vegades. No, la tècnica del doctor Roger. Mira, aquell vaixell... Sí. Si ara jo fos capaç, si tingués aquí un material, una manta de material, posaria sobre i tu veuries com desapareix. Ha publicat a la revista Sci. O sigui, la teletransportació d'àtoms està més vista que la Monyos, ja. Ja, la Monyos. Ara, no surt a la tele, i clar, com que no surt a la tele, ningú sap. Però... Abre, cadabra, merda de cabra! En un món dominat pels bípeds i els iogurts ambífidus, on els nostres avantpassats miraven al cel i es preguntaven els perquès de la vida, qui som, d'on venim, a on anam? Nosaltres miram cap avall i ens demanam: i tu qui ets? D'on vens? A on vas? De ben segur que ho descobrirem. On m'has portat? Home, què vols que te digui? Això, jo així a primera vista diria que és... podria ser qualsevol bosc de la Mediterrània, així. Ja. O sigui, tu domines el teletransport, eh? Sí. No fa falta saber l'adreça exacta. Anem. Molt bé. Ep. Què és això? Què? Senyal de fum? Sí. Encara menjarem llonganissa torrada avui. Què vols dir, que és una barbacoa? És possible. Bé, anem a veure-ho.
Propa Salguini, Llonganissa, Nixue... Ah, no, no, ah, jo em pensava... Bon dia. Bon dia. Què feu aquí, si es pot saber? Estem cremant processionària. Ah, hi ha processionària aquí? Sí, aquí n'està plor. Nom, processionària. Nom científic, Taumetopoea pitiocampa. Hàbitat. Abunda en els boscos de pins d'Europa del sud i central. Habita també en cedres i avets. A tenir en compte, el seu color fosc les fa confondre's amb el mitjà en què viuen i es fan invisibles als seus depredadors. Comencem de zero. Sí. Comencem de zero. La processionària d'entrada t'haig de dir que és una papallona. Vaja. Una arna, per ser més exactes. No és una papallona d'aquestes d'ales grans, és una d'aquelles de la nit que no en donaries un duro. Ah, sí? O un euro. Sí, és una d'aquestes. I, de fet, la papallona només viu dos dies. Però comencem. Arriba la femella i arriba el pi. I el primer que fa és buscar un brot amb les tiges, amb les fulles tendres, les agulles, i al voltant d'aquestes agulles hi deixa un rosari d'ous, d'uns 100, 150, 200 ous. I se'n va. Ella es mora i els ous aquí. Neixen els ous. Aquests ous surten unes larves. I aquestes larves es dediquen a menjar-se aquestes fulles que tenen al voltant i, com que són molt petites, fan una petita tranyina que no es veu com una bossa. Veus? Si t'hi fixes, mira aquestes fulles. Veus que tenen com una mena de pèl fi al final? Sí. És perquè tota aquesta zona, les orugues ja se l'han menjat i han deixat només el nervi de la fulla. En canvi, la resta de la fulla, que continua verda, la tenen aquí pel dia que tinguin més gana, venen a menjar. Aquesta larva té 5 etapes. És a dir, passa 5 vegades per canvi, fa 5 mudes. Yeah. Les dues primeres mudes encara no es veu pràcticament. És a partir de la tercera muda, quan l'oruga ja té una certa mida, que comences a veure les bosses, perquè ja hi comença a haver tranyina grossa, ja hi comença a haver tal. I aleshores surten d'aquesta bossa a la nit i se'n van a menjar. És a dir, que trobaríem bosses de número 1, bosses del número 2, bosses del número 3, bosses del número 4 i bosses del número 5. S'acaben les bosses, l'animal ja està a punt, què fa? Es deixen caure a terra, i aleshores és quan fan les processons i s'enterren. Es fiquen sota terra per fer el canvi d'oruga a papallona. El problema quin és? Que aquest canvi no el fan ni algunes, moltes, la majoria, el fan aquell any mateix. Però n'hi ha algunes que són més dropes i diuen jo ja ho faré l'any que ve. Algunes que diuen jo ja ho faré d'aquí 2 anys. I unes altres que diuen jo ja ho faré d'aquí 3 anys. I per tant, estan enterrades. I això és el que dificulta, perquè dius, calla, aquest any no hi ha processionària. Sí, però estan enterrades a terra. Ah, però aquesta processionària mata espí. No, el que fan és debilitar-lo. Però, és clar, si resulta que tu no combats aquesta processionària i la processionària creix molt, es converteix en plaga, llavors el pi queda tan debilitat, que elles no el maten, però el deixen prou dèbil perquè vinguin altres i el matin. Qui venen? Els corcs, els escarbats, aquests que foraden la fusta. Yeah. Per què? Perquè llavors, quan el pi està debilitat, no produeix resina, que és la seva defensa natural, i els corcs poden entrar en el tronc i poden matar el pi. Per tant, quan cauen o quan rompen terra, és bastant perillosa pels nins, pels animals, pels cans... Per tots els sers vius. Elles es defensen. Aquests pèls que tenen, els llencen, els deixen anar. I amb l'aire aquests pèls suren i tu ensumes i t'entra al nas i et provoquen al·lèrgia. Van als ulls i et provoquen picor. Van a les orelles i et provoquen. Van a la pell i et provoquen una mica d'al·lèrgia. I amb els animals exactament igual. Imagina't un gos, com es defensa un gos quan li pica? Llepa. Uf. Si llepa, llavors li passa la llengua. És ja. Pitjor. I aquestes orugues tenen barra lliure? És a dir, no tenen depredadors naturals? Sí, sí. Clar, home, clar. Si no, això seria can pistracs. Per exemple, les puputs. Per exemple, els cucos. Els mateixos pardals. Després hi ha alguns insectes. Els gavions també mengen? Sí, també poden menjar-ho. I amb ells no els hi fa res. És clar, d'aquí és tan important, per això és tan important protegir els ocells. Perquè si no protegim els ocells, els hi estem donant barra lliure amb aquestes malcuades que ataquen els pins. Bueno, aquí tenim la casa on dormen
durant el dia, per això, aquests dormen de dia, on dormen les orugues, i a la nit, quan surten, surten a menjar. Escolta, com que ha caigut així, em sembla que de l'altra banda igual està rebentada. Podem girar-la? Sí, te pareix. Sí. Sí que mita-les, mita-les. Mita-les. Aquesta ja volia fugir. I aquesta bossa que és que... és com a taranyina, o no? Sí, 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 sí. Aquestes orugues, de fet fan la professora perquè segueixen un fil. Fan una taranyina, fan la bossa i llavors viuen a dintre. Fixa't, això, tot això són excrements. Tot això és el que van, perdó l'expressió, cagant de tot el que han menjat. Llavors aquí van començar a menjar les branques, les fulles que digui, però després van a buscar-les en altres llocs perquè aquí tenen el menjar assegurat i la protecció assegurada. Llavors aquí dintre fan la bossa i s'estan aquí. Mira, ara comencen a moure perquè diuen, aquí ha passat alguna cosa. Fixa't, n'hi ha, déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. I què surten de nit? Surten de nit, llavors surten de nit, van amb altres branques i llavors allà en aquelles branques mengen les fulles, van menjant les fulles. I quan arriba la matinada tornen cap aquí. Que se'ls hi acaba el menjar al voltant, doncs igual es baixen totes a terra i se'n van amb un altre arbre i comencen a infectar un altre arbre. I això durant 5 períodes, durant allò que et deia abans dels 5 períodes. Quantes en dobla, aquí més o manco, cada bossa d'aquestes? Home, n'hi poden haver doncs, un centenar, un... Sí, sí, ben bé. Totes aquestes, en principi, totes aquestes són filles de la mateixa mare, per dir-ho així. Això, i això és el resultat d'una posta, perquè es mantenen gregàries durant tot el temps. I ara amb aquesta bossa, niu, casa, en planquis i d'onó, la cremau. L'hem de cremar. Ai. Salvador, de vegades s'han de prendre decisions dràstiques. Quan una cosa perjudica els altres, s'ha de prendre decisions dràstiques. Penseu, per tant, que de vegades intervenim a la natura. Si intervenim amb racionalitat, no hi ha problema. Per tant, si hem de prendre decisions, les prenem. I una altra cosa, veieu que porto guants. No heu de confondre la por amb la prudència, ni la gosadia amb la inconsciència. A la natura, prudència i coneixement. Professor, m'agrada molt això quan trenques la quarta paret. Te poses molt dramàtic, M'has ensenyat l'Estanislavski, tu? Què vols que hi fem? No sé qui és aquest senyor. Jo ja he après de tu. Bueno, nois, escolteu-me, jo ha estat un plaer. Vosaltres ara aneu a cremar la història. Nosaltres seguim la singladura. Que vagi bé. Adéu. Bueno, escolta, Salvador. Sí. Tinc un desig. Digues. Amb això que fas del teletransport, que em podies portar a un lloc que hi hagués una mica de mar? Tinc ganes de veure el mar. Però els teus desitjos... són ordres. Va. Tu demana per aquesta boqueta que tens... Va, només un moment, perquè tenim feina, Tu vols la mà, el mar, l'oceà, qualsevol cosa, sí, no? Sí, veure el mar, me l'enyoro. Abre cadabra, merda de cabra. Salvador, cartògraf, no li faries la competència amb el Cresques, on és el mar? Pentures ha aixugat. Bueno, deixem-nos estar del mar. Què fem? A partir. Va, tira milles. Llavors, Tampoc fas massa bona cara, eh? Què et passa amb tu? Què passa? Que no tens problemes a casa? No, menges molt o sopar, no dorms? No puc dormir, no puc dormir. Per què no pots dormir? Què és que tens... et trobes malament o et passa alguna cosa? No. Que la meva de fora ja està ple de grills i no puc dormir, professor, no puc dormir. Ah, grills. Bé, home, tot fos com això. No poden ser grills. Són grills. No estem a l'estiu, fixa't. Fa una estona teníem sol, ara tenim oratge. I és canvi climàtic, professor, tu ets biòleg. Són grills. Però no poden ser grills. Són grills. En aquesta època els grills no canten, en aquesta època els grills no reprodueixen. Vale. I d'això què és? Grills. Nom, grill. Nom científic, Grillidae. Hàbitat. Poden ser campestres o viure de dins les llars. A tenir en compte, el grill és un insecte territorial molt agressiu contra els seus congèneres, amb els quals entaula combats. Aquest costum territorial els ha fet famosos a Tailàndia, on els habitants locals solen realitzar combats de grills en petits recipients i fins i tot realitzen apostes.
Sí, sí, tens raó, són grills. Són grills, t'haig de donar la raó. Immadurs, però grills. Fixa't, hi ha un mascle i dues femelles. Una femella i dos mascles. Ah. Una femella. Veus? Aquest veus que porta, porta un pal com si li sortís un pal al darrere l'abdomen? Sí, com una antena així. Doncs aquest és la femella. Això és el que en diem l'oviscap, és igual. És per posar els ous dintre terra. I els altres dos són mascles. Però aquests no crec que siguin els que canten perquè són immadurs. Ah. Són immadurs. Seran immadurs, però els canten. Aquests, en tot cas, cantaran aquest estiu que ara ve. No, cantaven a nit passada. I deu haver el seu pare i deu haver la seva mare, i el seu pare i la seva mare són els que canten, i tu no els has agafat. Això és un altre tema. Ah. Però bé, en qualsevol cas, llavors, aquests canten, però aquests no poden cantar perquè tenen les ales toves encara. I, de fet, aquests animals, per fer el soroll aquest que en tu tant en pipa, rasquen les dues ales, i ho fan els mascles. A camp meva ho fan, els mascles. Que no, professor... només els mascles. Per què? Perquè això els hi serveix, per una banda, per dir-los a les femelles, ei, nenes, que estic aquí. Sí. Saps com els italians que surten a fer una serenata? Oh, sole mio. A camp meva diuen, oh, Salvador mio, desperta. Doncs això, i també els hi serveix, per dir-li amb l'altre mascle, si t'acostes et trenco la cara. Ah, que romàntic. Tens? Escolta, a ells no els hi molesta el seu renouet? No, perquè tenen una particularitat. Ells hi senten per les potes. Desconnecten per sentir el seu soroll. Per no sentir-se ells assordats, sí. Quan ells fan soroll, desconnecten les auriculars. A ells els hi fa nosa, no? Exacte, exacte. Doncs, noi, et tocava, ja ho saps. Ah, hauries d'haver sigut un grill. Ells ja hi eren quan tu vas venir. Crec que jo vaig néixer un poc abans que aquesta genteta. Sí, home, que aquests potser sí, però que el primer grill que va venir a ses illes segurament no, Això no hi ha cap prova. Bueno, tampoc hi ha cap prova de lo teu. Tens raó. Ah. Si ara jo frego, fixa't quin soroll. Rec. Ah, que sembla com els grills. Sí, una mica. 77.000 vegades inferior, però sí. Bueno, perquè hauria de fer-ho més de pressa. Això és una altra cosa que tu també, aviam, ara et donaré una nota tècnica i xula. Vinga. El soroll que fan els grills varia amb la temperatura, de tal manera que els que en saben, sentint el grill, diuen estem a 14 graus, estem a 18 graus, estem a 25 graus, perquè segons el soroll que fa, és més agut o més d'això. És com si ara jo això ho fregués molt més de pressa, el soroll és més agut. Si faig a poc, el soroll és més greu. Yeah. Doncs el grill també belluga aquestes ales més de pressa o més a poc, en funció de la temperatura que té. A mi també se m'apuja la temperatura, cap una encalentida, una empipada que no te pot ni imaginar. Bueno, i a més, tu diràs, ostres, això costa molt de sentir, però és que si ara, obre'm un moment... Alerta, que no! No s'escaparan. Però si ara jo agafo aquesta pinta i la poso aquí, sí? I el faig sonar, aquesta se sent molt més. Hem d'aconseguir que aquest pot no arribi a ser... Vale, però se sent molt més per què? Perquè tenim aquest pot que ens fa de caixa de ressonància. Sí. I per tant amplifica el so. Així és com funcionen els grills, no té cap més secret. No tindrà secret, però... Els mascles, Els mascles, recordo. Home, fins al punt que hi ha molts països que agafen grills i després fan campionats a veure quin grill canta més fort, quin grill canta millor. No m'interessa. Bueno, tu el que vols és dormir. Jo el que vull és que desapareixin de la meva vida sense violència, però ràpidament. Bueno, doncs fes-los un sermó. Explica'ls-hi alguna cosa. No sé. O canta'ls-hi una cançó. Això els m'aixecaria. Veus? Va, anem a mullar-los. No, ni en broma, professor. Per què no? Perquè aquests vendran a camp meva, tornaran. Sí, ara des d'aquí vindran caminant o amb avió? Va. Que segur que tenen un GPS d'aquests. Que me tenen mania, la duen de mi. Si t'agrada el programa, si tens dubtes, si vols conèixer les curiositats del món animal, envia les teves preguntes al blog del nostre Facebook, facebook.com/animalons/notes. Hola, professor, som la Marta Bruguera de Sant Genís. Penso que els humans només se n'aprofiten dels animals. No podríem fer alguna cosa per ajudar-los a ells? La veritat és que els humans sempre han tractat els animals com esclaus, o com una altra cosa. A veure, no tothom. Total. Hi ha gent que fa interacció amb els animals. Ara et portarem un lloc. Tu? Sí, et portarem un lloc aquí, a les illes. Bé, però aguantes la tablet. No, deixa'm la roba i guarda-la tu. Però pensava que no tens el carnet. Però no ho fas bé, això. No ho fas bé. I tu sí. Has d'estirar més la lona perquè es mantingui la simetria espai-temps. Si no, passa això, que vas a parar on no era. No te me posis metafísic, professor. Tu fes-me confiança. Agafa't, no et perdis. Sí? Va. Abra cadabra, merda de cabra. Ha! On som, professor? Has acabat bé? On som? On havíem de ser, On havíem de ser? Anem a veure la Lourdes, a s'espiga. La Lourdes s'espiga? Sí. Tira. Tira, que...
Amàlia. Com anam? Què tal? Com va? Va bé. Hola, guapa. Jo faré una besada perquè... No, fes, fes. Nom, cavall. Nom científic, Equus cavallus. Hàbitat. Viuen als 5 continents. A tenir en compte, els humans començaren a domesticar els cavalls des de fa més de 5.000 anys. L'any 2000 abans de Crist, l'ús de cavalls domesticats ja s'havia estès pel continent eurasiàtic. Llavors, aquesta relació que teniu entre la gent i els cavalls, això és positiu, no?, suposo. A fer vincles, que potser a una persona que li costa socialment, comença amb un vincle amb un cavall i després s'obri cap a la societat. Perquè, a més, és un vincle que va en les dues direccions. Sí. És a dir, jo tinc beneficis. El motor, això... sí. Això de domesticats animals ja mos ve de lluny en els humans. Tot i que els experts no mos posen d'acord, resulta que la primera domesticació va ser amb rens en el mesolític. Som els primers que saben, però a poc els rens varen canviar les seves rutes migratoris adaptant-se a l'home. Així podria dir-se que d'aquesta manera varen néixer els primers pastors de la història. Però realment, el primer animal domesticat va ser el cap, que s'apropava en els poblats a la recerca d'aliment fàcil i l'ésser humà va veure ràpidament el gran ajudant que podria ser aquest nou amic. I així es va iniciar una relació que ha perviscut durant ja gairebé 16.000 anys. Altres animals, com galines o conills, no es van domesticar fins gairebé l'arribada de l'Imperi Romà, per no xerrar dels moixos, que es van entorbar molt més. I és que els moixos són molt seus. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Joan Miquel. Hola. Com estàs? Com estàs, Joan Lluís? Miquel. Hola, Joan Miquel. Com va això? Bé, estàs preparat? Sí. Sí. Joan Miquel, listo. Anem, partim. Vinga, anem a començar. Vinga, vámonos. Sabedó, me vendries a ajudar? No, estic bé aquí, gràcies. Vinga, vine que m'ho ajudarà. Vine, vés ajudar. Vine, m'ho ajudarà a fer. Ah, que sí, Joan, mira, que ha de venir a ajudar-nos. Molt bé, i doncs, vinc. Sí, vine a nosaltres, va venir. Sebastià, explica'ns una mica aquesta experiència, això. Què feu aquí? Mira, ja m'he de tenir altres beneficis terapèutics per ell, en la mobilitat, en el tema respiratori, que ha de transmetre aquesta calma, aquesta pau, que te relaja i te du a un altre lloc. I quant de temps fa que ell ve? Perquè ara, per exemple, si jo per calmar-me de l'estrès i tot això digués, doncs escolta, vaig a... Quant de temps fa que ell fa aquesta teràpia, diguem-ho així, no? Sí, sí, ell ja fa tota una sèrie d'anys, ja fa prop de 6 anys que venim aquí i se'n beneficia molt. Està tot el dia, quan sap que han de venir, ja està transformat, està més animat, amb moltes ganes de venir i molt content. Vidal. Salvador, però què fas? Estic bé. Que ve la mestressa, Mora? Perquè què, Salvador, com ha anat? Sí. Molt bé, anat? Molt bé. Crec que s'ha enamorat de mi. Mira, jo aquí amb la Mora. Bé, sí, sí. Ella és la Mora. Et presento el Salvador, Mora. Ah. Vosaltres aquí recupereu cavalls, no? La Mora, què li va passar exactament? Bé, ella rescatada, es va trencar la pota, tenia que s'anava a matar, ja per carn, i la van rescatar, la van rehabilitar, i ella fa, de fet, 5 anys que és aquí, que està a la jubilació, retirada, esperant. O sigui que tots els cavalls que teniu aquí tenen una història, per dir-ho així. Sí, la gran majoria són rescatats o cedits de situacions i... Sí. I per exemple, aquell d'allà... Mira, aquella d'allà baix que passeja és una nevada. Aquesta també és rescatada, desnutrida, i l'havien trobada dins palma. Perdona? Desnutrida i trobada dins palma, sí. O sigui, la varen abandonar a ciutat. La ciutat, la van trobar a ciutat, sí. O se devia escapar, però no ningú la va reclamar i desnutrida. I aquestes condicions que venia... Jo no entenc per què aquests humans, hi ha aquesta tipologia d'animals que siguin humans, que tenen la necessitat de tenir animals i no saber-los tractar, saber-los cuidar. Sí. Si no estàs capacitat, no ho facis. Però fixa't una cosa, encara hi ha una altra cosa que em sembla important, que és no només aprofitem-nos dels animals, sinó que nosaltres també els hi podem fer bé amb els animals. Perquè aquest animal...
que anava doncs, a la mort, sí. Ara aquí té una jubilació, com deies tu, sí. Beníssim, sí. I la mare de bé. Moltíssimes gràcies bueno, per la vostra feina. Fantàstic. Gràcies. Ja poden partir, no fa falta. No, perdona. No, ja està. O com m'agrada a mi. Ah. A reveure. Bona gràcies. Feina. Gràcies, Lourdes. Bé, fins una altra. Bonjour professeur, sóc en Loïc, estudiant màster aquí a Barcelona i bueno, sóc un fan del vostre programa, la veritat és que el serveix, que m'interessa molt. A més, em serveix per aprendre l'idioma i bueno, teníem dubte, he vist que la gent vos envia dubtes i té preguntes. Llavors, jo tinc una qüestió que em ronda el cap des de fa molt de temps. La veritat és que sempre m'he demanat com és que els escarabats fan aquestes pilotes de merda. No sé si puc dir merda, de, com se diu, d'excrement. I bueno, sempre m'he demanat per què els escarabats fan aquestes pilotes. Llavors m'agradaria saber un poc la resposta. Moltes gràcies. Loïc, per la mateixa raó que les gallines fan els ous. L'escarabat ha de posar ous per tenir descendència i aleshores el que fa és agafar una part de merda, com tu deies, la recargola, la fa una bola i llavors l'enterra. I un cop la té enterrada, hi posa l'ou i el deixa. Per què? Perquè aquests excrements, diríem, serveixen d'aliment a la larva i així ja pot després sortir en forma d'escarabat. Has vist, com pot haver interacció entre els humans sí, sí. I els animals, eh? Jo n'he tingut, doncs, el cavall, ja he botat obstacles, m'has vist que botava? Sí, t'he vist allà, com semblaves el Bufaloville. Què, on anem ara? On anem ara? Ara anem a fer un alliberament. Ah. Sí, i ho farem com toca. Fes-ho bé, eh? Així. Així, no? Més obert, més obert, desplegat. Més desplegat, que si no et saltaràs en l'espai i el temps. Però si ara, se m'haja... Ara hi anem bé. M'han ensenyat a mi. Bé. Abre, carabre, merda de cabra. Oi! Oh! Això ja m'agrada més, és la serra, això, no? Sí, la serra mamerra. Oh, que bo, serra mamerra. Hem d'anar cap allà? No, sempre hem de pujar, pujam. Home, no podíem haver anat cap a baix, eh? No, s'ha de pujar. Val. Escolta, Salvador, m'has dut aquí. Això és el cor de tramuntana, no? Igual ens mullem perquè fa aquest temps que d'això... No passa res. I venim aquí, jo no m'ho vull... Al monestir de Lluc, jo no m'ho vull pas fer monjo encara, eh? No, llavors, em pots dir què caram venim a fer aquí? Professor, jo com a gran amant de la natura, sí. He de dir que vull fer un alliberament animal. Ah. Com toca, però. Val. Si em deixaràs marxar amb mi? No. Vols fer un alliberament animal? Sí. De quin animal? Ja volem. Ah, vale. Bueno, doncs anem tirant. Salvador, escolta'm. Parem perquè ens mullarem. A veure, què és el que vols alliberar? Professor, va, home, ha arribat el moment. Va, aviam. M'han fet un regal, una sí. Espècie de ferreret un poc més gros, una granota, i jo la vull amollar a la natura, que és on toca. Un ferreret? Sí, un ferreret. És un poc més gros que un ferreret, però bé, és com un ferreret. Un ferreret, sí, home. És molt guapa. Arborícola. Ja està. Ferreret. És preciosa, eh? Sí. Has de ser lliure. No. Els animals han de ser lliures. I no pot ser que te tinguem tancat dins una casa, dins una gàbia, dins una peixera. Tu has de ser lliure. Pau. Tinc. Sí, però no. Espera't, posa-lo un moment aquí. Aguanta-lo un moment. Sona, és el darrer moment. Sí, tot el que vulguis. Un comiat quan toca, no? Sí. I ara mira. Vaja. Llegeixes què diu? Granota arborícola australiana, sí? Nom, granota arborícola australiana.
Família, Littoria caerulea. Hàbitat, originària d'Austràlia i Nova Guinea. A tenir en compte, la longevitat mitjana de la granota en captivitat és d'uns 16 anys. Són dòcils i estan ben adaptades a la vida a prop de llars humanes. I pot ser un animal de companyia exòtic. Com, què és això? Com així una australiana aquí? Que escolta, no guarda la tablet i jo ara t'ho explico. Veuràs. Farem una lliçó d'aquelles que et faig jo, però bueno. A veure. D'entrada, això podria ser una granota, però fixa't. D'entrada, les potes del darrere, veus que són més fines que les d'una granota? Són més primes. Per tant, pot ser que aquesta bèstia salti, però saltarà menys que una granota. Segona, fixa't els dits. Què li veus als dits de les mans? Com unes ventoses. Bé, els dits molt ruixats. Si ho has dit molt bé, unes ventoses. Vol dir que aquest animal està preparat per pujar pels arbres, pujar per on te sigui. Sí? Sí. Per tant, aquest animal, si hagués d'estar a prop d'algú, s'assemblés amb algú, s'assemblaria més amb un gripau, fixa't que infla aquí al costat. Sí, això la granota això vol dir que està enfadat? Bueno, una mica sí. Però és més aviat un gripau que no pas una granota. Segona qüestió, aquests colors, aquí, que nosaltres tenim aquests verds una mica marrons i tal, aquest color cantaria com una almeja. El color de la panxa, que és vermell, encara cantaria més. Per tant, aquest animal aquí viuria 10 segons. Un altre dia t'explicaré la granota, el gripau i tot això, si vols. Però ara, mira, faré una cosa. Per què me regalen animals exòtics que no... Per què? Parla amb qui te l'ha regalat. Llavors, té... I ara espavila't a veure on te'l pots anar a donar, perquè si això ho lliurem aquí, és una espècie invasora. Per tant, ho hem de donar amb algú que ho controli i que sàpiga que se'n fa i tal i qual. D'acord? I ara, vinga, tornem avall. Va, anem. Ara m'han encolomat això i anem. A trobar... Oh, ho has portat tu, jo no ho he portat, eh? Ara voldràs pare que m'ho quedi jo. Jo volia fer una bona acció. Si t'agrada el programa, si tens dubtes, si vols conèixer les curiositats del món animal, envia les teves preguntes al blog del nostre Facebook, facebook.com/animalons/notes. Bé, escolta, suposo que tenint el teletransport aquest tan fantàstic que tenim no haurem de baixar fins a baix caminant, no? No farà falta. No farà falta. I mira, ara que ho dius, te volia agrair duent-te a un lloc on sempre me demanes que t'hi dugui i no ho he fet fins ara. Todoc. Val. Aquesta va per tu, professor. Bueno, vinga. Abre, cadabra, merda de cabra. Ai! Just a la fusta, professor, just a la fusta. L'he clavada. És que això és meravellós. Sí, funciona. El mantell de teletransport. Sí, fantàstic. Professor, que tenim aquí darrere la seu. Sí, però és que estic consultant un tema d'una conferència que haig de fer a Vilafranca i... Que estàs empipat perquè està més acabada que la Sagrada Família, o què? No, en absolut. En absolut. Va, tonto, que no, home, que no. T'estava preparant-ho per fer un selfie. Vine aquí. Ah. Farem un selfie. Va, digues Lluís. Lluís Miquel. Bueno. És maca, home. Gràcies. Gràcies per portar-m'hi, home. Sí, és preciosa aquesta catedral. Per cert, allò allà dalt és una Mare de Déu o és un... No ho sé. Sant Crist. Home. No ho sé.